Em diuen Joan Bataller, sóc el cap de llista de l'agrupació independent de la Pobla del Duc i creguem que n'hi ha altres maneres de fer política i sobretot en un poble xicotet com és la Pobla, d'uns 2.600-700 habitants, on hi ha uns 2.000 electors i on per damunt de tot tots ens coneguem. Així tot el món sap qui som, el que fem, el que treballem i les inquietuds que tinguem i la manera i les formes de treballar. I ahí és on està la diferència entre l'equip que hem format en l'agrupació independent, on som un equip independent, com diu el seu nom, i sobretot plural, on hi ha gent de dretes, que se declara de dretes i amb molt d'orgull, i em pareix molt bé, gent també d'esquerres, gent que venia del centre d'Unió Valenciana i gent que és independent de per si perquè mai s'ha volgut casar en ninguna vinculació, ni tindre ningun tipus de vinculació política de partit. Entonces creiem que és una llista completament plural, on tot el món té cabuda i on tot el món pot dir el que sent i el que creu convenient. I basant-nos en això, el que vulguem fer és transparència per damunt de tot, on tot el món tinga veu i vot i on les decisions que prenguem no siguin a soles les del cap de llista o la persona que està al capdavant de tot, sinó que siga algo quan més consensuat millor, on es doni part de decisió a tots els que integren no tan sols la candidatura, sinó els que formen part del partit, inclús estar oberts a crítiques sempre i quan siguin constructives i no entren en la desqualificació. Que ahir sí és on vull jo fer una xicotiva èmfasis perquè nosaltres vam intentar fer un míting el dissabte que fora correcte, on es digueren les veritats, on la gent vegera l'exposició que nosaltres teníem del programa, la il·lusió que posàvem en ell i el fet de tindre els peus i el cap ben sentat perquè siga un programa realista, basant-nos en la bona gestió, en l'administració, on tot tinga cabuda, sempre i quan els pressupostos ho permetisquen, on hi ha un ordre de prioritats, i damunt on tot el món, em refereix a tota la gent del poble, tinga també veu. És a dir, tornar-li la veu al poble que últimament creguem que li s'ha llevat, perquè així l'alcalde que n'hi ha actual, a base d'un poquitiu o un molt, segons els casos, de prepotència, està fent realment el que ell li dona la gana, votant-se als propis consellers, votant-se al propi partit i, per supost, votant-se a l'oposició i a la resta del poble. Entonces creguem que aquesta no és la forma millor de governar i que aquestes coses n'hi ha que canviar-les. I dit això, nosaltres vam fer el míting, van exposar el nostre programa, van fer algunes al·lusions i alguns símils perquè la gent major li siga més comprensible l'entendre-nos tot el que nosaltres pensem i vulguem fer i creguem per el que ens ha dit la gent que va assistir i ens va sentir i veure, que ho han fet prou bé. Però per contra el Sant Demà va fer, no dic ja el PP, dic Natalio, va fer el seu discurs, el seu míting, perquè va ser únicament ell. El protagonista durant l'hora i mitja, quasi hora i 3/4, només va ser ell. Va parlar ell, va ser un monòlogo d'ell, on vas començar primer com sol fer-ho, en plan bonachón, després va passar un poquitiu a prepotència, passant a estar un poquitiu rabiós i acabant posant-se de forma personal en algunes persones en concret, despreciar totalment el nostre partit, on ni siquiera el mencionava com el partit que és, ni siquiera, es veu que no s'ha ensenyat encara el nom, no som el partit del caqui, és una agrupació independent de la Pobla, i estem registrats en el Ministeri de l'Interior, tot en regla, tots els papers formats en temps i forma, i per tant tinguem un nom. Ho va dir en forma i fondo totalment despreciativa, cosa que, per damunt de tot, un alcalde que ha sigut, i encara ho és, durant 8 anys alcalde de la Pobla i que aspira, segons ell, a ser-ho durant 4 anys més, des de luego no són formes per
algú que ha sigut alcalde i ha aspirat a seguir sent-ho. Crec que va perdre la compostura, va perdre els papers i ell mateixa se va fer de notar. Cosa que no sé si alegrar-me o realment em posa trist. Em posa trist perquè al fi i al cap l'alcalde representa tot el poble i per tant ens fa quedar a tots mal. I per l'altra estic també un poquitiu content perquè en certa manera està aplanant-nos el camí. Està aplanant-nos el camí senzillament perquè eixa doble personalitat o eixa personalitat múltiple que té el senyor Natalio s'ha llevat la careta i s'ha vist. S'ha vist la seva forma d'actuar, on qui té la mínima pregunta a fer-li, o li pot contestar, o senzillament pot qüestionar-li alguna cosa, senzillament es converteix en enemic. En enemic al que n'hi ha que arrematar-lo, n'hi ha que tirar-lo fora i n'hi ha que fer-lo desaparèixer, en el sentit figura de la paraula, clar, perquè no tolera el tindre ni siquiera la més mínima executiva crítica. Ja no parla de la gent de fora o dels contraris que diu ell o senzillament dels opositors, els que estan en l'oposició, dins del seu mateix partit i dins del mateix equip de govern que té actualment, tot aquell que li ha qüestionat alguna cosa o senzillament s'ha atrevit a preguntar-li alguna cosa, senzillament s'ha encarregat d'arraconar-lo, de llevar-li les seues funcions o senzillament de deixar-lo totalment qüestionat. I a nosaltres en concret, aquesta descalificació que ens va fer, des de luego no ens la mereixem, ni són formes, torno a repetir, d'algú que aspira a seguir sent alcalde de la Pobla. Una cosa que me resulta també molt xocant és que se suposa que en un míting la part principal deu basar-se en no exposar el seu programa, i més quan són les eleccions municipals, el principal està clar que és el programa que un partit i una llista i un alcalde o un futur alcalde vol aportar al poble. En vez de basar-se en exposar el seu programa, es va dedicar quasi 3/4 d'hora llargs a desvirtuar i a desmuntar el programa nostre, cosa que no resulta un poquet graciosa perquè senzillament es va basar en moltes vegades mentides, en veritats a mitges, i com tots sabreu una veritat a mitges a vegades o moltes vegades és pitjor que una mentira, o a tergiversar la mateixa veritat. De tal manera que ell trauia papers, exposava algunes coses i en dia moltes altres, però senzillament només una part, o sigui, el que li convenia. El que no li convenia, senzillament ho ocultava. Va intentar també despreciar-nos de forma explícita i implícita, dient que només vulguem aprofitar-nos de la situació per atraure uns beneficis personals i propis de la nostra candidatura, cosa que és totalment falsa, referint-se en aquest cas a lo que és la cooperativa del poble, on treballen més de 100 persones, ja pràcticament quasi els 12 mesos de l'any, on hi ha 500 i pico socios, quasi 600 socios apuntats encara en el poble, on està oberta a tot el món del poble, a tot el poble, o sigui, qualsevol que vulgui entrar en la cooperativa està oberta per tots poden ser socios de ple dret, i on realment els socios estan defensant la seva collita i el seu benestar i els seus ingressos econòmics. De tal manera que si per una d'eixes, malgrat la cooperativa tinguera que tancar portes, no tan sols es ressentiria l'economia de molta gent del poble, de molts llauradors, de molts treballadors i de moltes empreses que indirectament també viuen un poquitiu de lo que és l'envoltant de la cooperativa. És que el poble en la seva totalitat també es ressentiria, perquè no deixa de ser, si no la primera, aunque pugui ser que siga la primera, si una de les primeres empreses del poble que avui per avui no tan sols en faena, en diners als socis, sinó també
en projectes de futur està donant a este poble. I projectes de futur que són realistes, inclús són projectes de futur a nivell comarcal i són projectes de futur que si no es porten al davant, la veritat és que este poble perdrà moltíssim en el seu conjunt, no tan sols els socis i la cooperativa en si, sinó tot el poble en general.